un cop més, bona tarda, gràcies d'estar aquí. I us he de dir una cosa. Des del moment que l'any 2013 que em vaig incorporar a fer la feina que estic fent ara, m'està passant una cosa extraordinària. La cosa extraordinària és que a mi m'han explicat una mica el meu currículum professional. La cosa extraordinària és que a mi m'agrada molt la fiscalitat i he dedicat tota la meva vida. Efectivament, soc inspector d'Hisenda, però també he vist la fiscalitat des de les diferents perspectives, he donat classe, m'agrada això dels impostos, mira, cadascú té les seves rareses. Però què m'ha passat? Que ara resulta que això que jo he dedicat tota la vida professional, que m'ha permès tirar endavant la família, jo soc un servidor públic, vaig començar treballant a l'Ajuntament de Manresa, després a l'Agència Tributària i ara a la Generalitat de Catalunya, per tant conec bastant bé el que és el teixit administratiu del nostre país, amb les seves diferents modalitats, però ara m'he trobat en una situació imprevista, jo no m'ho podia ni imaginar, això que m'està passant no m'ho podia ni imaginar. I és que allò que a mi m'agrada i m'ha agradat sempre, ara resulta que per les circumstàncies especials, històriques i meravelloses que estem vivint, resulta que el govern del meu país i el president de Catalunya em diu, Joan, això que ens expliques, vine i fem-ho. Això és un impacte per una persona normal i corrent que ha fet tota la seva vida, que un funcionari que treballa, que arriba, després fa casa, està amb els seus fills, fa el que feu tots i jo també faig. Quan em trobo amb aquest fet, a mi això em provoca un gran impacte i un gran honor i, per descomptat, transforma la meva vida. Però és que encara és més sorprenent. Ja no que això tingui un valor pel govern del meu país i que em demanin que allò que per mi és important ho aporti a dins d'un projecte que estem creant, sinó que ara resulta que els meus conciutadans, que els veïns del poble on visc i de molts dels pobles on he viscut, de Manresa o de Sabadell, que és on he nascut, o de tots aquells que em demanen anar a fer xerrades, vaig allà i un dia com avui, que és efectivament 14 d'abril, a 2:45 del vespre, que fa una tarda magnífica, fa un dia preciós, em trobo que potser aquí hi ha unes 80 persones, heu decidit venir a passar una estoneta, que serà llarga, ja us aviso, amb un inspector d'Hisenda a parlar d'impostos. Però què us està passant? Què ens passa? Que enteneu que això no és normal. A mi m'agrada molt, perquè a mi parlar del que jo faig m'agrada molt, però això no és normal. És meravellós, perquè em permet explicar moltes coses, però ens diu una cosa molt important, que és el que ens hem d'endur quan sortim d'aquí. Aquest fet no és normal, però està passant aquí i està passant a Catalunya i no està passant arreu del món. I per què ens està passant això? Doncs perquè aquesta idea del dret a decidir ja ha quallat. Si esteu aquí és perquè ja estem decidint. Ja hem decidit que decidirem. Però com que som un poble responsable, som un poble madur, volem decidir bé. I com que volem decidir bé, ens fem preguntes. I com que ens fem preguntes, volem que algú ens expliqui això que ens preguntem. Per això el llibre es diu Preguntes i respostes sobre l'Hisenda pròpia. I l'important no són les respostes, perquè jo aquí em plantejo unes quantes. Plantejo unes respostes a unes preguntes bàsiques que tothom ens fem o que tothom es pot fer. I les respostes només obren una reflexió i tenen una finalitat, que és que aquesta reflexió ens fem propera la fiscalitat, que no és una cosa externa, no és una cosa llunyana, és una cosa propera. Que diem hisenda pròpia? Doncs hisenda pròpia vol dir hisenda nostra. I perquè sigui nostra de debò, el primer que hem de fer és entendre-la. Si no l'entenem, no serà mai nostra. Per tant, el que jo intento és explicar què és la fiscalitat a través d'aquestes respostes, però el que m'interessa més és les preguntes que ens fem, perquè en el moment que us feu preguntes estem obrint una reflexió i volem saber i estem exercint la nostra ciutadania. Passi el que passi en el futur immediat. Ja ens hem donat compte que volem ser un estat i que un estat necessita una fiscalitat. I només per això ja té un gran valor, i jo us estic molt agraït, perquè resulta que això, que per mi és la meva vida, té un valor pel meu país i té un valor pels meus ciutadans. És impossible que a mi em passi una cosa millor en els propers anys que el que m'està passant ara. Després pot tenir feina, poden ser moltes altres coses, però tenir aquesta sensació que desperti interès, el que per un és valuós, això és el més maco que li pot passar a una persona. I això us ho dic aquí, i ho dic a tots els pobles que vaig, i us asseguro que cada dia vaig a un de diferent, perquè és una cosa meravellosa veure això. I no és normal. L'inspector d'Hisenda no és la feina que et fa més popular del barri. Oi que esteu d'acord? Si més no aquí, si estiguéssim en un altre lloc, potser sí. O sigui, per posar una mica una anècdota, que ha sigut una mica el que jo he viscut la meva funció d'inspector, doncs imagineu-vos quan la Cristina i jo, que és la meva dona, anem a un dinar, per exemple, a un casament. Qui no hi ha anat a un dinar, a un casament, i l'han posat en una taula i no coneix a ningú. Això us ha passat alguna vegada? Sí. I com comencem el diàleg?
Doncs cadascú diu el que fa, els fills que té, i més o menys on viu, i amb això ja comencem el diàleg. Doncs imagineu-vos aquesta taula que estic jo, i comença la rotació, es va la gent identificant, fa un breu currículum, i va arribant cap a mi. I la Cristina, que és la meva dona, em mira, com dient, aviam què farà ara aquest. Si jo tinc ganes que el debat sigui animat, i que jo en sigui el protagonista, dic, inspector d'Hisenda. Perdó, és la meva feina, i m'agrada molt fer-ho. Automàticament n'hi ha 3 que pensen, ens hem equivocat de taula. Ja no diuen res. N'hi ha 2 que comencem a fer el consultori. Escolta, que jo tinc això, que jo tinc allò... I després n'hi ha uns altres 2 amb els quals haig de defensar la política fiscal dels últims 50 anys. Jo això ja ho sé. Si, per exemple, el que tinc ganes és de passar el dinar tranquil·lament, dic, funcionari, que també en soc. Pensen, pobre noi, mira que semblava apanyadillo, és funcionari. I ja cadascú explica el seu i jo dino tranquil·lament. Però per què us dic això? Perquè la funció, el paper de la Inspecció d'Hisenda genera aquesta reacció. Jo la conec, l'he viscuda tota la vida. I fins i tot, quan he fet classes a la universitat amb nanos més joves, o en altres llocs, quan em presenten, ahir em presentaven, i un bon amic meu diu, és inspector d'Hisenda, però bona persona. Per tant, jo això ja ho he viscut, ja sé de què va. Per tant, però això ens diu moltes coses de com hem viscut la fiscalitat en aquest país. I us asseguro que no la podem seguir vivint igual. Veieu? Per tant, avui parlarem d'una hisenda a la catalana, que és el títol del llibre i que també és el títol de la presentació. I per què una hisenda a la catalana? Doncs a mi el que m'agradaria és que després d'això fóssiu capaços vosaltres, no jo, de respondre què és una hisenda i què vol dir a la catalana. Vosaltres. Perquè parlarem de fiscalitat no amb els meus conceptes, ni amb conceptes tècnics o econòmics o jurídics, no, amb els vostres conceptes, amb els que ja teniu. Una altra cosa que em diuen moltes vegades és, ui, això dels impostos és molt complicat. Jo vinc perquè m'han dit que és important. Jo vinc perquè sempre... Però, m'esperava un rotllo. No. Avui parlem de fiscalitat partint dels conceptes que ja sabeu. Tots vosaltres sabeu molta més fiscalitat de la que us imagineu. Només que ara la posarem en ordre. Això és com si jo digués que no sé de futbol. I demà, quan vegi el partit del Barça, cridaré com un boig si ha de posar aquest aquí, aquest allà... Però l'entrenador que faci la seva feina. Però jo també sé de futbol. Tots vosaltres sabeu fiscalitat. Perquè tots vosaltres teniu una experiència com a persones que paguen impostos i fins i tot algun de vosaltres assentat amb els amics o a casa has de tenir més d'una i més de dues solucions de com arreglaríem tot això. Per tant, sabem molta més fiscalitat de la que ens pensem. Només que l'hem d'ordenar i l'hem d'estructurar perquè l'objectiu és perdre-hi la por. La fiscalitat és una cosa normal. És una cosa normal a qualsevol estat. Però és que abans que hi haguessin estats ja hi havia fiscalitat. I quan deixin d'haver-hi estats, seguirà havent-hi fiscalitat. Per tant, la fiscalitat és normal, és una cosa normal. Va associada a la pròpia naixement de la societat i a la seva evolució. Per tant, una cosa que és normal no ens ha de fer por. L'hem d'entendre, l'hem d'interioritzar, l'hem de comprendre, l'hem d'exercir, però és una cosa normal de qualsevol comunitat organitzada. Per tant, una hisenda a la catalana, comencem per a la catalana. Què vol dir a la catalana? A mi m'ho pregunten, escolta, això d'hisenda a la catalana, a la catalana què vol dir? Dic, doncs molt senzillament, quan els catalans puguem decidir la fiscalitat que es fa a Catalunya, quan el Parlament de Catalunya pugui decidir quina és la fiscalitat que es fa a Catalunya, doncs farem una fiscalitat a la catalana, perquè és com els catalans fem les coses. Igual que fem una cuina a la catalana, o ens divertim a la catalana, o fem empresa a la catalana, quan ho decidim els catalans serà a la catalana. Esclar, i tindrà... Per què? Perquè la fiscalitat reflexa a tot arreu els valors d'un poble, la seva tradició, la seva història, el seu teixit productiu, els seus antecedents, les preferències. Una mica és com la cuina. A tot arreu s'ha de menjar, i a tot arreu hi ha gastronomia. Però no es cuina igual a Espanya que a Itàlia, a Catalunya que al Japó, que al Canadà o que a Sud-àfrica. No es cuina igual, i tothom cuina. I quan tastes les menges de diferents llocs, identifiques aquell lloc, o una mica la seva personalitat. Doncs amb la fiscalitat passa el mateix. Si tu estàs actuant econòmicament, si hi ha algú aquí que té experiència internacional i que ha tingut tractes amb el Japó, o amb Holanda, o amb França, o amb el Canadà, o amb Panamà, podrà veure que el que fan tots és recaptar impostos, però no tots ho fan de la mateixa manera. La seva personalitat de la societat s'expressa a la seva fiscalitat. Per això m'agrada tant la fiscalitat. Diu, és molt més que recaptar impostos. Segons com un país organitza la seva fiscalitat, expressa la majoria dels seus valors. I això és el que hem de veure avui.
I com que Catalunya té els seus propis valors, no sé si són millors o pitjors que els dels altres, però tenim els nostres, el dia que puguem fer fiscalitat nosaltres, aquell dia la fiscalitat que farem serà a la catalana. Escolti, serà millor? Depèn. Si ho fem bé, sí. Si som humils, som autocrítics, sabem que no en sabem prou perquè encara no hem sigut estat, si ens fixem en els que en saben més, si intentem incorporar les solucions bones, si treballem amb fermesa i amb honradesa, sí, ho farem més bé. Si no, no. Si ens pensem que ja ho sabem tot, si ens pensem que descobrirem el món, si ens pensem que amb l'autoritat n'hi ha prou, si ens pensem tota una sèrie de coses que ens donen una certa prepotència i, us diria que fins i tot ignorància respecte al que és la realitat de la fiscalitat, doncs no ho farem bé, encara que siguem catalans. El fet de ser catalans no ens ho garantitza. Però el que és segur és que si la decidim nosaltres ho farem a la catalana. I això és bo, perquè la nostra fiscalitat s'adaptarà a la nostra personalitat com a poble i com a societat. Hisenda. I què és Hisenda? Comencem. De què parlem quan parlem d'Hisenda? Aquesta és la primera pregunta del llibre i és la pregunta que jo us faig a vosaltres. Si vosaltres no em voleu fer a mi, no cal que us espereu al final, podem establir el diàleg mentrestant. I mentre no me'n feu vosaltres, us en faré jo. De què parlem quan parlem d'Hisenda? Tots vosaltres ja teniu una idea. Tots teniu una idea del que és Hisenda. I si ara us digués, si esteu d'acord amb mi, en què la majoria de vosaltres, la vostra família, la gent del carrer, a la feina, si la majoria de nosaltres associem mentalment Hisenda a agència tributària, estaríeu d'acord? Jo sóc inspector d'Hisenda, que no agència tributària, el Montoro és el ministre d'Hisenda, quan vas a pagar els impostos vas a Hisenda, quan veus els diaris que escriuen, diuen Hisenda ha anat a Mercabarna o Hisenda fa inspeccions. Per tant, estaríeu d'acord amb mi en què és freqüent, habitual, i jo diria que fins i tot de forma inconscient, associar Hisenda a agència tributària? Això hi estaríem d'acord? Sí? Aleshores, si partim d'aquesta associació entre Hisenda i agència tributària, com ens veiem? O sigui, quan nosaltres, cadascú de nosaltres,